Doncs mira, ara estem justament al davant del Pailebot Pasqual Flores, que es podrà visitar, que és el bessó del Santa Eulàlia. Estem també a la seva popa, està la nau Victòria, que de fet el motiu que estem als barcos junts és perquè és el 500 aniversari de la primera volta al món, de la qual va ser protagonista la nau Victòria. I després a la popa de la nau tenim el galió Andalusia, que és una rèplica dels galions de Manila que cobrien la ruta de la península espanyola fins a Mèxic i després fins a Filipines per agafar totes les espècies i portar-les al segle XVII i XVIII. Que t'acollin superbé perquè estàs representant, a més, la història, no només la història espanyola, sinó la història mundial, de la primera volta al món. És brutal arribar als Estats Units, a Canadà, al Carib, que hem estat a Àsia, hem estat a Xina, a Sri Lanka, a Filipines, i ara posar també el punt de Badalona al nostre mapa és super ple. Diumenge inclòs, correcte, l'horari és de 10 a les 8 del vespre per visitar els barcos, però també he de dir que el Pailebot Pasqual Flores farà sortides tant divendres al matí, dissabte i diumenge, també fa sortides d'unes 3 horetes aproximadament perquè la gent pugui viure i pugui sentir una mica més a prop el que és la navegació amb un veler clàssic. Sobretot, al principi es pensen que són barcos pirates i tal, però després quan estan a bord de la nau Victòria, sobretot, és complicat d'imaginar-se, de traslladar-se al segle XVI, XVII i poder entendre que amb 45 persones o amb 150 persones com és el Galió hagin pogut fer el que van fer. Va ser una gesta brutal, van sortir de fet 5 naus amb 200 i pico persones i només va tornar la nau Victòria amb 18 tripulants.